història de Catalunya per la vergonya d'un estat espanyol repressor que ha exercit una dura violència davant d'uns ciutadans absolutament indefensos. Però sobretot restarà en els nostres cors i en la nostra memòria per l'actitud cívica, serena, coratjosa, pacífica i persistent d'una ciutadania que va sortir a votar i exercir la democràcia malgrat les amenaces i l'estat de setge i l'estat de por. Avui sortim al carrer per condemnar de forma enèrgica, alta i clara, tota la violència generada pel govern de l'estat espanyol, emparat, doncs, aquest govern contra veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats que l'únic que volien era decidir i exercir la democràcia. Els més de 800 ferits registrats, dos d'ells han estat molt greu, i les imatges d'agressions, repressió, sense contemplacions i violència no cauran mai en l'oblit. Una actuació dictada per un govern que n'és el responsable últim i que n'haurà d'assumir les conseqüències. Al mateix temps, reconeixem i agraïm profundament l'actitud i el comportament de més de 2 milions de persones que aquest diumenge es van expressar a les urnes i una especial menció als qui se'ls va usurpar el vot. La seva valentia, compromís i fortalesa exercint el dret a vot, oposant resistència pacífica, fent costat a la gent que volia votar i no caient en la provocació de les forces de seguretat espanyoles sota un estat de setge i por, són el reflex d'una societat catalana madura, pacífica i plenament democràtica. Un reconeixement a tots els votants, a tots els voluntaris, als alcaldes, alcaldesses, als electes locals, als treballadors i treballadores públics que van fer possible que aquest diumenge es pogués votar. Aquí, avui, exigim i demanem el suport de les institucions europees i de la comunitat internacional, que no pot continuar mirant cap a l'altre costat i fent veure que a Catalunya no ha passat res. Les imatges del que ahir vam viure estan a tots els mitjans internacionals i a sobre la taula de totes les cancelleries. Ha quedat clar que els catalans i catalanes tenim dret a decidir el nostre futur i que el govern de l'estat espanyol ha intentat reprimir sense èxit la voluntat del poble de Catalunya. Finalment, deixem clar que els municipis catalans i els seus càrrecs electes serem fidels al compromís de la gent, de les persones, i allò que decideixin les institucions catalanes, el govern català i el Parlament de Catalunya. Ens volien agenollats i ens han trobat drets. Ens volien atemorits i ens han trobat valents. Ens volien dividits i ens han trobat units. Hem votat, hem dit ben alt al món que la repressió no podrà callar la nostra voluntat. La democràcia sempre guanyarà la violència. Visca la democràcia! Visca Catalunya! Visca!